De fet, jo crec que el que s'ha de canviar és el concepte de mobilitat. Els que tenen més fàcil són les flotes, sobretot les flotes municipals, no té sentit que no siguin elèctriques. Un vehicle municipal, sigui de neteja, sigui de servei, sigui inclús de la policia, més de 200 quilòmetres al dia no fa. Si són realistes, el 90% dels usuaris del cotxe no necessiten autonomies més enllà de 200 quilòmetres. Més de 200 quilòmetres al dia no es fa. Per tant, pel dia a dia sí que qualsevol persona, qualsevol ciutadà, podria tenir perfectament un vehicle elèctric. Podria tenir perfectament. Ara, això sí, què fem el diumenge? Pues el diumenge el que fem és o tenim un altre vehicle o anem amb una opció que ja també ara és una realitat, que són el tema dels vehicles híbrids. Vehicles que són purament elèctrics i que són endollables i que després utilitzen una altra tecnologia per complementar aquesta diguem, necessitat. De totes formes, i això estic convençut, de que a curt plaç això millorarà molt, sobretot perquè l'element més important i on s'estan fent més esforços d'investigació és en el tema de les bateries. Estem parlant de vehicles que pràcticament no tenen manteniment o tenen un manteniment molt limitat. No tenen filtres, no tenen bombes de benzina, no tenen... Tot el que s'espatlla en un cotxe, en un vehicle elèctric, no existeix. Només té electrònica, bateries i motors i un... I el que sí, les rodes i frens. I a més, són productes que no és que siguin nous. Estem parlant del vehicle elèctric com si fos una cosa de fa 4 dies. Motors elèctrics, variadors, existeixen de, jo diria que de més de 100 anys, no? que estem treballant aquests temes, no? Vull dir que no és una cosa que surti d'ara. Això és una necessitat, Vull dir, dintre de res no... necessitarem que hi hagin vehicles elèctrics i molts, no? Perquè tal com estem consumint ara en aquest moment, això és insostenible. És un projecte de futur, no només a nivell ciutadà, sinó també pot ser un canvi a nivell industrial i a la zona. No? Nosaltres, a veure, valorem molt la feina que s'ha fet des de l'Ajuntament, en aquest sentit, de dir, posen el projecte i aposten, i anem a totes, i això.